El ple de març ha aprovat la creació del Consorci del Vilabat, els seus estatuts de forma inicial i la memòria econòmica del projecte. Després d'un acord entre l'Ajuntament i l'àrea metropolitana de Barcelona el passat 7 de març, el Consorci estarà inicialment format per un 10% de l'AMB i un 90% de l'Ajuntament. Aquests percentatges s'ajustaran amb la progressiva incorporació d'agents ciutadans i empresarials. Amb aquest pas, el Vilabat posa en funcionament el seu òrgan de governança. Durant el ple també s'han aprovat 3 declaracions institucionals gràcies al suport de tots els grups municipals. La primera per la prevenció de l'ús del plàstic a nivell municipal. La segona per avançar en la igualtat entre homes i dones, tot generant polítiques amb perspectiva feminista des del món local. I la tercera per sol·licitar al Departament de Salut que amb l'execució de les obres a l'Hospital de Viladecans també s'hi inclogui la construcció d'un aparcament soterrat. Després de mesos de treball, el ple també ha aprovat el nou ROM, el Reglament Orgànic Municipal, tot incorporant-hi plens extraordinaris, les declaracions institucionals, llibertat de llengua, les videoactes i el vot telemàtic. A més, també s'equilibren les preguntes dels grups i els torns de paraula i s'inclouen referències al codi ètic. Ciutadans ha presentat 2 mocions al ple. La que proposava impulsar una ordenança de civisme ha estat rebutjada, mentre que la que demanava facilitar l'aparcament entorn de l'hospital com a conseqüència de les obres ha estat aprovada per unanimitat. També per unanimitat s'ha aprovat la moció conjunta de tots els grups de l'oposició per supervisar el compliment del contracte de neteja dels edificis municipals i la moció d'Esquerra pel soterrament de les línies elèctriques i telefòniques que transcorren pel nucli urbà. Finalment, s'ha rebutjat la moció d'Esquerra i Viladecans si se puede per fer canvis en el sistema de recollida de mobles i trastos vells.